Hola, què tal? Benvinguts a un nou Taquilla Inversa. Avui us presentem el muntatge de teatre documental Jauria, un muntatge escrit pel dramaturg Jordi Casanovas a partir de les transcripcions del judici a la Manada. Parlarem amb alguns dels seus protagonistes perquè s'estrena aquest divendres al Teatre Joventut. També tindrem música amb Ariox, que ens presenta el seu nou disc que es diu Ariox is Supersat. I també amb la banda We Are Mono, que actuarà d'aquí a pocs dies al Lennons. I a l'altra mirada, amb l'Òscar Gómez, farem un repàs a com va anar la gala dels Goya i farem una porra, ja amb la vista posada als Oscars. Comencem. El cas de la Manada es va portar per primera vegada al teatre el 2019 a Madrid, de la mà del dramaturg Jordi Casanovas i sota el títol de Jauria. Partint de les transcripcions del judici, el muntatge és una ficció documental construïda amb les declaracions que van fer la víctima i els acusats i que es van publicar als mitjans de comunicació. Després de triomfar als Premis Max el 2020, el director Miguel del Arco estrena una nova versió de Jauria amb actors catalans. Aquest muntatge, que remou consciències i interpel·la directament a l'espectador, aterra demà al Teatre de Joventut i a partir de l'abril farà temporada al Teatre Romea. Doncs és un plaer que ens acompanyin tres dels protagonistes d'aquest muntatge. Tenim a l'Àngela Cervantes, el Quim Ávila i el David Menéndez. Què tal, com estem? Molt bé, molt contents d'estar aquí podent presentar. Clar, vosaltres el vau estrenar el divendres, la setmana passada, el vau estrenar crec a Santa Coloma de Gramenet, per tant, no sé si ja veu poder rebre, heu rebut una mica d'inputs, comentaris de la gent que va poder assistir a aquesta estrena, perquè és una obra que no deixa ningú indiferent, no? Va ser molt emocionant, la veritat, que va ser com... Estàvem molt nerviosos, el procés d'assaig va ser molt intens i curt també, llavors era com... Vam tenir la sort que el Miguel ens va... Des de molt aviat vam començar a fer passes amb gent, ni que siguin 2 o 3 persones, perquè crec que és una obra que és molt directa amb el públic i que ens ajuda molt tenir públic, però clar, sí que és veritat que el divendres a Sant Cugat, a Santa Coloma, a Santa Coloma va ser com... Tot el teatre ple, sentir com la reacció de la gent, va ser molt, molt emocionant. Ara parlem una mica de com ha sigut tot aquest procés per part vostra, a l'hora dels assajos, com heu treballat els personatges, però, clar, quan vau començar amb el projecte, què és el que vau pensar quan vau saber que participàveu en aquest muntatge? Jo que em volia llegir el text. De dir, necessito saber exactament, no sé si us va passar igual, però necessito saber exactament com s'està explicant la història, perquè tot i que sabia que estava fet a partir de les declaracions reals que es va fer tant per part d'ells com d'ella durant els judicis, depèn de quina dramatúrgia facis amb les mateixes declaracions, passaria com va passar amb els judicis, que dius, pots donar la raó a uns o als altres. Aleshores, a mi em preocupava especialment dir exactament quin punt de vista estem venent, si és que estem venent algun punt de vista o és que és totalment objectiva, cosa que és difícil, i per mi l'important era això, era llegir-lo. Sí que és veritat que de sobte em van dir els noms de l'equip i el Miguel del Arco i també el Jordi Casanovas, que és el dramaturg que vaig fer, a veure, jo creo que duda no hay, però volia saber exactament des de quin punt de vista estava escrit. Clar, el muntatge es va estrenar el 2019 a Madrid, va rodar per diferents ciutats, també es va representar a alguns països, crec, de l'Amèrica Llatina, si no m'equivoco, un munt de premis, per tant, vull dir, jo crec que no, i anava una mica avalada per tot això. Què us va dir el Miguel del Arco quan veu començar? Si us va dir alguna cosa. No, jo, o sigui, primer ens va dir que tenien el consentiment de la família, que això era el més important, o sigui, la família d'ella. I jo també és veritat que vaig treballar amb la Maria Arbàs, que era la que feia abans de l'Àngela, i havia escoltat molt sobre aquesta obra, el que passa que no la vaig poder veure, però hi havia un aval de Teatro Kamikaze, Miguel del Arco, hi ha una cosa que jo sempre estic d'acord artísticament o escènicament o estèticament en el que fa i era, hòstia, jo tinc moltes ganes de fer-ho. Després el Miguel del Arco ens va trucar allò que encara no ens coneixem i tal, i sobretot ens va dir estar tranquilos porque tenemos el consentimiento de la familia y sobre todo también que és una reconstrucció, però vull treballar des de les veus i les actuacions diferents, que som nosaltres. Llavors jo vaig dir, doncs vinga, adelante. Parlem això, de com han sigut aquests assajos, com heu treballat els vostres personatges, comencem per tu, Àngela, en el paper de la víctima. No sé com ho has treballat, com ho has viscut, ha sigut dur o no?
Sí, ha sigut molt dur, la veritat. Se'm juntava la part també personal del repte que significava, perquè ja com a actriu em sembla que és una peça complicada, i llavors, però després també se'm sumava la pressió de representar un fet tan delicat i en què tantes dones i noies es poden sentir identificades, i això, per mi el més important era ser fidel a la història i fer més bé que cap mal, saps? Era com que em feia com molta por ferir sensibilitats amb la peça. Jo, de fet, quan vaig fer el càsting, jo pensava, mira, si m'agafen bé i si no, també, saps? Com que veia com que em venia com una feinada que si no era perquè no havia de ser jo, i si era, doncs també ho volia abraçar perquè ho havia d'explicar jo i que ho faria amb tot l'amor i amb el meu cor a la mà. El que passa que és veritat que se t'ajunten tant coses personals com també professionals, de no saber si podràs arribar a certs estats o cada dia, perquè una cosa és també un rodatge però una altra cosa és en el teatre, no? Però va ser com, bueno, mica en mica, com pas a pas, dia a dia d'assaig, conquista rere conquista del que es vagi trobant, i a part amb l'acompanyament de l'equip, del Miguel, de tots ells, vull dir, com era a poc i a veure fins on arribem. I en el vostre cas, Quim, David, clar, al final sempre és més fàcil posar-se sempre empatitzem més amb la víctima, no? En el vostre cas, el fet de posar-vos en el paper dels agressors, com ho veu fer això? Bueno, recordo que el primer, també és una de les primeres coses que ens va dir en Miguel. En Miguel ens va dir: heu d'anar molt en compte, quan parlem a sala d'assaig d'aquests personatges, començar a utilitzar adjectius cap a ells, tipus estos cabrones, estos monstruos, tot això intenteu evitar-ho. Perquè és veritat que tant nosaltres com l'obra ens posicionarem a favor de la història que explica ella. Però jo necessito que sentiu que tots ells són bastant humans. Més enllà de que us pugui semblar monstruós l'acte que ells fan o duen a terme, que ja després podem parlar si hi ha més consciència o menys inconsciència, que això ja potser fins i tot és més individual de cadascun dels personatges, però sobretot ens va dir: vigileu molt en el vostre imaginari no classificar-los com un despojo de la societat. Diu, precisament la nostra societat és més així que no pas de l'altra manera. El que passa és que, evidentment, l'educació va canviant amb els anys i el context també és molt diferent, un context de festa, un context laboral. Bueno, no. Parece ser que últimamente ya no es tan diferente, ¿no? Un contexto de fiesta que el laboral, todo pasa en todos lados. Però que sí que de sobte han anat canviant una mica les coses. Crec que precisament el cas de la manada va servir perquè com a societat tinguéssim un precedent molt evident que ens feia entendre a tots que com a societat necessitàvem un canvi, que la legislació necessitava un canvi i que tot el paradigma del que és el consentiment també requeria d'una revisió, de parlar de què era el consentiment, perquè no estava tan clar. Però això, i després també va ser molt interessant fer el sevillano, l'accent sevillano. Sí. Això és també, clar, perquè al final ho feu, l'obra és en castellà, no?, per ser el màxim fidel possible al cas, i això us ha gustat o no, el fet aquest de fer-ho així amb l'accent aquest i... Bueno, com a actor sempre és un repte, a mi m'agraden els reptes i a la companyia també, i també era com tots ens coneixíem una mica, no? Som del mundillo i alguns érem més amics que altres, però clar, després has de parlar, o sigui, has de ser sevillano amb els teus col·legues, saps? I sempre al principi hi ha una barrera de em fas gràcia o no et crec, i després dius no, anem a lo professional, som uns personatges, i també vam tenir l'ajut del Pere Navarro, que també va ser bo, perquè per sort de moment no anem a Sevilla, perquè potser ens linxarien, però de moment crec que ens hem sortit bastant bé i també és un joc també, després al final és teatre i és mentida. A banda de fer el personatge, el teu cas de víctima, us desdobleu, no? Tu fas de fiscal també, i vosaltres no sé si també feu... Tant dels advocats de la defensa d'ells, com dels jutges, els magistrats, que
que van formar part de... Realment es van fer 3 grans judicis sobre el cas i aleshores van haver-hi com diferents equips de magistrats que van anar reanalitzant el tema per veure quina era l'evolució des del que al principi va ser considerat un abuso con prevalimiento. Primer va ser abuso luego con prevalimiento i finalmente agresión. Crec que sí. Sí, com van anar pujant una mica els càrrecs cap a ells. Per tant, entenc també, a més això, no? Aquest afegit de dir, bueno, faig 2 papers, bueno, vario de paper, vull dir que també tenia la seva cosa, no? Jo la disfruto molt, la fiscal. Sí, l'Àngela pot retornar allò que li han fet. És com un moment una mica més de, no sé si, oasi o de... Sí, és com, d'alguna manera, com a ella, estic com reprimida molt durant tota la funció, és com ja al final en la que puc treure com una mica com d'aquesta ràbia i canalitzada amb la llei i la disfruto i és també de cop un altre registre totalment diferent, no? I jo crec que és una sort poder, com a actriu, poder estar en una mateixa peça, com poder fer 2 personatges totalment diferents. Posada en escena, hem vist que és com molt minimalista, no? El tema és... Sí. És una coseta sí, allò... són 6 cadires, el cubículo... Una escaleta i un cubicle, sí. Sí, jo crec que amb el Miguel del Arco és molt bon compositor d'escena i llavors jo crec que el guai d'aquesta obra és que no fa falta que estiguem narrant o explicant a través de l'escenografia on estem, sinó que a través de tot el conte que expliquem entre nosaltres i les versions de cadascú, l'espectador viatja amb nosaltres i només calen 4 cadires i per suposar també l'escenografia que han fet, però que hi ha una cosa de teatro a l'antigua que té el Miguel que és molt bonic també per fer-ho com actors. Demà estareu al Joventut, passareu per diferents ciutats, no?, de Catalunya i després a partir de l'abril al Romea, no? No m'equivoco? Correcte. Doncs res, escolta, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat, moltíssima sort i esperem que sigui tot un èxit, que segur que ho serà. Gràcies a vosaltres. Nosaltres ara fem un cop d'ull a les altres propostes que hi ha aquest cap de setmana al Joventut i a l'Auditori Barrades i tornem. A mi lado unos chavales se me han quedado mirando, entre risas me vacilan, ¿qué tal boomer? Hola hermano, yo me acerco y le comento a uno en la oreja. Mostrarà davant tu fer excusa i excusa quan hauré dat el valor d'anar en compte. L'artista nord-americana Sierra Ventimiglia va arribar a Barcelona fa un any i mig, seduïda pel valor que la ciutat dona a l'art urbà. Ara aterra al Centre Cultural La Bòbila amb un tastet de les seves creacions. Para el arte es increíble, como hay arte en todos lados y la gente realmente como aprecia el arte, como dan atención al arte. Y decidí volver y estaba tatuando acá un momento y ahora como siento que si quieres hacer arte es acá, es el mejor. L'artista utilitza com a llenç objectes que la gent deixa al carrer i els dona una segona vida. La gente tiene un montón de cosas en la calle, hay muchas de esas cosas que todavía puedes usar, como que se queda muy bueno para las obras. Así que lo encontré y traí como le di vida de vuelta. Y todos estos materiales son esas, como madera y cosas así. L'exposició que es pot visitar a la Bòbila es diu L'Art de Yilov i està inspirat en els humans i la naturalesa. El proyecto se llama Yilov, que es como yin y yang, el primer parte como el parte femenino y love como love. Hago solo caras mujeres, todos tienen que ver con la naturaleza y los humanos y como todo está juntos, como todo fluye juntos. Todo tiene que ver con dualidad
y el rojo y el azul es como el fuego y el agua. Y los dos son súper lindos y igual como no puedes tener uno sin el otro o apreciar el uno sin el otro. Así que uso la majoria d'aquests colors. L'exposició es completa amb pàgines del blog de dibuixos de l'artista que formen part del seu procés de creació. També introdueix el concepte d'art mòbil, obres que l'artista deixa en algun punt i que el ciutadà pot moure a un altre lloc. Va, seguim. I ara parlem de música. La nostra següent convidada la vam conèixer fa un parell d'anyets quan ens va visitar amb la seva proposta de pop d'escriptori intimista i ara ha fet un canvi de rumb cap a l'electrònica. Ella és l'Ariox i ve per presentar-nos el seu primer llarga durada que es diu Ariox is Super Sad. Què tal, com estem? Molt bé. I tu com estàs? Molt bé. Molt guai estar aquí. Sí, de nou, no? Nosaltres encantats que estiguis aquí. Escolta'm, demà l'Elio Gàbal. Sí. Concert presentació. Molta il·lusió. No sé, a veure què tal. Coses noves, directe nou, música nou. O sigui, tot és nou. Clar. I això estava pensant ara una mica també pel fet d'aquest canvi, que ara parlarem d'aquest canvi cap a l'electrònica, entenc que la posada en escena i tot ha de canviar. Tot canvia al final, o sigui, i que és una miqueta el que segurament parlarem, no? Que al final tot canvia i tot va cap a una altra direcció, però això ens agrada. Va, doncs parlem d'aquest canvi. Venies quan et vam conèixer amb aquesta proposta més indie, pop, i ara has canviat cap a l'electrònica. Què ha passat? Jo crec que el que ha passat és el que a mi m'agrada dir-li un caos, una destrucció i com un desequilibri constant des d'un determinat moment que fa que tot avanci cap a una direcció que a mi m'agrada, llavors això és bo, i és el resultat d'aquest disc, Ariox is Super Sad. Llavors, sí que m'ha sorgit algun dubte de dir, hòstia, o sigui, estic fent una cosa i me'n vaig cap a una altra, no? O sigui, això pot crear com un impacte bo, dolent, o sigui, el que sigui, però jo tenia molt clar des d'un principi que aquest canvi em venia de gust, perquè a més jo soc una persona que es nodreix molt de la música electrònica i crec que cada vegada hi ha més gent que s'està nodrint d'aquesta música, així que jo estic encantada del canvi. Quan vas optar pel canvi vas pensar que hi havia un risc o no? Que la gent que fins ara t'estava escoltant, no? Potser escoltar la nova proposta? Sí, però jo crec que al final tot té un risc i fins que no ho fas no te n'adones i amb la rebuda d'aquest àlbum jo he vist que ha anat bé, no? I que al final aquest risc ha valgut la pena bastant. Em comentaves que les entrades estan exaurides per demà. Sí, o sigui, en principi sí, quedeu cada una, 2 màximes, perquè ahir en quedaven 5, així que les tenim totes ja... A veure què tal aquesta gent. Això és molt bon senyal, clar. Ara sones diferent, però el que no ha canviat és la teva sensibilitat, aquesta capacitat que tens de transmetre, de fer-ho amb aquest esperit íntim també, no? Una miqueta. Sí, o sigui, és el que dèiem, no? Jo el que tenia ben clar des d'un principi era que la intimitat del projecte, que jo crec que és l'essència del projecte Ariox, havia d'estar-hi. I a mi sempre m'agrada molt parlar des del punt que un projecte, el més important és la seva essència, no? I per molt que canvi i passi per molts llocs diferents, si té essència és de les coses més importants. Va, doncs comencem a escoltar algun dels temes. Ens quedem amb No sé on em porta. Però m'aixeco, veig com els dies van passant molt lents. Ja ni ho intento, com puc borrar-te de la meva ment. Si tot se'm creua quan et trobo pel carrer, que ens abracem amb la mirada d'aquell temps. Estic pendent de tot encara i saps per què? Perquè lo nostre no s'acaba com si res. Jo no sé on em porta. Clar, segueixes amb aquest esperit que deies no íntim i de transmetre parlant de tu, no? De les teves... Tot és autobiogràfic? Sí, al final m'agrada dir que sí perquè és la veritat i des del 2018 que jo començo com a tenir això en ment i a voler treure-ho tot cap a fora, per molt que el projecte comenci al mig de la pandèmia, sempre ha estat una cosa, a mi m'agrada molt escriure, sempre ha estat una cosa autobiogràfica
i vivències des de llavors fins a l'actualitat. Com ha canviat la teva manera de... Quan has fet el disc, no? Com ha canviat la manera de treballar? Perquè entenc que ja no has estat tu a casa, no? Més aviat. Sí, o sigui, és així tal qual. Al final aquest projecte comença en un escriptori i és que no podia començar a cap altre lloc perquè a casa el que tinc és un escriptori, llavors comença aquí. Però sí que ara el procés és totalment diferent. Per molt que quan tu escoltes, jo crec que una de les coses que em venia de gust era que semblés que estàs en un escriptori, saps? És aquesta intimitat que parlàvem. Però bueno, o sigui, la veritat és que m'he passat dia i nit a l'estudi, a Camaleon Records, i res, o sigui, el resultat estic molt contenta. I escolta, i el títol, perquè tu ets una persona que t'ho han preguntat molt, no? Però és que tu no ets, vull dir, ets com alegre, no? Pel poc que ens coneixem, les vegades que ens hem vist. Sí, no paro de riure, o sigui, jo crec que... No, però crec que Ariox, el projecte en si, com a concepte, és el que és super sad. Llavors, jo això ho volia deixar molt clar, que jo no soc una persona trista, per molt que tingui moments que estic trista, perquè crec que tothom tendeix a estar trist o trista. Però a mi m'agrada deixar clar que Ariox i super sad és el concepte del meu projecte. I per què és super sad? Doncs perquè és el que dèiem abans, o sigui, a mi m'ha agradat com des d'un desequilibri, des d'una part com més caos total, agafar-me el pit i obrir-lo sencer i allà treure-ho tot, no? Llavors, ja que ho treiem tot d'una manera com tan directa, havia de ser súper, saps? I el fet aquest d'exposar-te tant, d'exposar els sentiments, tot el que... Sí, és una cosa que jo crec que quan ho faig no hi penso gaire, però després, sobretot, quan parlo sobre el disc, o quan estic al concert i canto les cançons, sí que me n'adono més, però jo crec que d'una manera o d'una altra com ens acabem exposant de moltes maneres, així que també està bé, també està bé. Va, és que ens quedem amb un altre tema, ara és tant de temps. Doncs aquest és un dels temes que formen part del disc. Obrim capítol de col·laboracions, una mica, a veure, explica'ns per què has treballat amb la Maria Hein, amb la Julieta, com ha anat això? Mira, la veritat és perquè des del minut 1 tenia clar que volia que hi fossin. Les dues són amigues meves i són uns artistes que admiro moltíssim. Llavors, jo crec que l'espai que hi havia de col·laboracions havia de ser per dos artistes com la Maria i la Julieta. Llavors, jo crec que cada col·laboració és com feta per aquestes dues artistes i crec que es nota molt, crec que tenen l'essència de cada una d'elles i tenen com un toc especial, o sigui, la de la Maria crec que el fet de jo li he cedit una cançó, saps? O sigui, Maria's Song, que és bàsicament ella cantant un tros de la meva cançó, com d'una cançó meva que és No sé on em porta, li dona una essència molt especial i dona pas a la nostra col·laboració després, que és tu i jo. I en canvi la col·laboració amb la Julieta té el fet de que és un sample d'una cançó seva que es trenca amb el cor. I això, si li sumes que més després et posis a cantar amb ella, és una cosa que jo crec que de fet aquí a Catalunya no s'havia fet fins ara, que sampleges una cançó i a més l'artista que l'ha fet canta la cançó, saps? I bueno, jo crec que és el que dèiem, és un risc i és una posada en escena d'algú que és nou i que m'agrada. T'acompanyaran demà o no? És sorpresa. És sorpresa, potser sí, potser no, però jo crec que sí, I cap on tirarà això ara? Te sents a gust amb aquesta fent electrònica o és allò obert a que pugui anar passant, que és el que dèiem, no? La vida al final és canvi i és una adaptança. Sí, però jo ara mateix estic a gust aquí i crec que ja feia bastant temps que volia anar cap a aquest lloc, així que jo crec que segueix cap a aquest punt sense deixar de banda la intimitat que parlàvem. Doncs
escolta, moltes felicitats pel disc. Moltes gràcies, M'ha agradat que guai. molt. I esperem que demà vagi molt bé. Sí, aviam El què tal, Llogavel aviam i què tot tal. el que hagi de venir per endavant. Moltíssimes gràcies. A tu, que vagi bé. Nosaltres seguim parlant de música perquè demà divendres comença una nova edició, la 19a ja del Let's Festival, que es fa a la Sala Mandra, el Pumarejo, l'Espai Zoe i la Sala River. En total s'han programat més d'una quarantena d'artistes nacionals i internacionals i hem quedat amb el David Lafuente, el director del festival, perquè ens proposi alguns concerts que no ens podem perdre. El Let's Festival torna a omplir de propostes indie les sales de música en viu de l'Hospitalet. Fins al 23 de març, la Sala Salamandra, el Pumarejo, l'Espai Zoe i la Sala River bategaran amb més de 40 artistes nacionals i internacionals. D'entre les propostes destaca el concert d'una de les bandes del moment, la Ludwig Band. He baixat a Barcelona. El vam veure nosaltres al Mercat de Música Viva de Vic i ens va semblar un concert, ens vam quedar bocabadat, vam dir, això són els hereus, no?, de l'escena catalana, no?, pel feeling que ens va donar, per com actuen, el cantant és un frontman brutal. Una de les novetats d'enguany i que es buscarà consolidar a partir de les properes edicions és programar concerts de bandes internacionals. És el cas de BDRM, Fujilla i Miyagi i el nord-americà Clap Your Hands Say Yeah, que oferirà un concert íntim en piano al Pumarejo per només 80 persones. I hi ha altres propostes interessants. A Columpia Asesino és la banda que més cops ha tocat al Let's Festival, és una de les meves bandes preferides de l'escena estatal i és el concert de Cluenda, és un grup que ja amb aquest concert i aquesta gira doncs deixa ja els escenaris i deixa la banda. I l'altre que trobo que és bonic també és el d'Ivan Ferreiro. Ivan Ferreiro va ser el primer artista que va tocar a la primera edició del Let's Festival i és l'artista que tanca aquesta edició d'aquest any. El festival intenta equilibrar propostes per tot tipus de públic. És per això que també s'inclouen noms pensats per un target més jove. Tenim una escena molt jove, també de programació jove, com pot ser Lil Dami, Irene Garri, Jimena Amarillo, d'artistes que estan donant molt que parlar ara, i programem una mica amb aquesta doble vessant, pensant en un target més adult, de grups alternatius de tota la vida, però aquesta nova escena que està sorgint amb molta força i està donant molt que parlar. Enguany el festival inclou una programació de club. D'aquesta manera es projectarà el documental Boya Saco, Guitarres i Clubs, sobre la trajectòria del DJ hospitalenc Amable. I fer-ho en un format de club, és a dir, de posar el documental amb la gent de peu, prenent una cervesa, veient aquest documental, i després fent una sessió amb el DJ Amable. I fem un closing l'última setmana del festival al Zoe, amb Madrasso, amb Sally Crunet, amb la Marta Salicru, amb el David Van Bilen, amb DJs d'aquesta escena per celebrar que acaba el festival i que tot aquest públic que ha vingut a gaudir pugui tenir una festa de discjòqueis. Arribats a la 19a edició, el Let's Festival està considerat com un dels festivals de referència de la música independent. L'any passat hi van assistir 5.600 persones, la millor xifra aconseguida fins ara. One, two, three, listen. One, two, three, listen. Comencem la segona part del programa i ho fem amb uns veterans del rock, un conjunt històric de l'underground barceloní. Estan a puntet de treure nou disc i els tindrem a Lennons el dia 23 de febrer. Això és divendres de la setmana vinent. Ells són We Are Mono i ens acompanyen dos dels seus integrants. Tenim a l'Òscar Munt i a l'Àlex Gutiérrez. Què tal, com estem? Molt bé. A veure, dèiem grup històric de l'underground de Barcelona perquè per qui no ho sàpiga o qui no es mogui en aquests ambients, fa més de 20 anys que veu començar la banda. Hi ha hagut, crec, un parón pel mig, ara m'ho explicareu, però ha plogut molt. Com va començar això? Pues comenzó, como dices tú, hace muchísimos años y nuestras primeras batallas fueron aquí, en esta casa, en la televisión de Hospitalet. ¿Ah, sí? Sí, con Bad Music. Ajá. Sí. Y bueno, pues nos hacemos viejos, nos hacemos más mayores, pero bueno, siempre el gusanillo y el rock and roll siempre está ahí. Es como un modo de vida, o sea que eso no se pierde. Y o sea, hubo un parón, pero por razones muy bonitas, que fue el cumpleaños de un gran amigo nuestro, decidimos volver a juntarnos. Que eso, mejor razón que esa no hay, además. Y grabamos un disco a punto de estallar y ahora ganador, que sale el 5 de abril.
que creo que es nuestro mejor disco incluso, o sea, estamos muy contentos. No sé dónde va a ir a parar, però... Ara arribarem al disc aquest que està a puntet de sortir, però és el que dèiem, 20 anys fent indie rock, no sé si podem dir que sou una mica la resistència en un moment de noves tendències, perquè estan predominant molt totes les propostes urbanes també, no sé com ho veieu això vosaltres. No sé què me hablas. No sabes de què te hablo? Bueno, és el que sabem fer, o sigui, és el que ens surt. No, per molt que vulguem potser adaptar-nos, bueno, sí que adaptem una miqueta al so, potser una miqueta més electrònic, perquè també ens agrada més, però la base sempre és aquesta. No hi ha cap... Clar, vosaltres esteu oberts, això que diu, oberts a influències, però hi ha algun estil que digueu mai a la vida faríem això o inclouríem això? Bueno, nunca digas de esta agua no beberé, pero evidentemente no vamos a hacer algo que no nos guste, ¿sabes? No sé, sí. Sé que es un poco tópico, pero claro, que vamos a hablar de reggaetón. No, esas cosas. No va con nosotros, es que no es algo ni que nos planteemos, o sea, es absurdo, no sé, es que ninguna banda decente con gusto musical. Decente. Vamos por otro camino, son dos raíles diferentes, lo nuestro no es otra historia, no és ese. Dèiem, el 5 d'abril sortirà aquest 5è disc, que es dirà Ganador. Abans que ens expliqueu una miqueta exactament què hi trobarem en aquest disc, escoltem un dels senzills que en formen part, que és un brindis para celebrar. Un tema aquest, un brindis para celebrar, que ens convida a sortir a la pista, a viure la vida amb actitud. Què ens podeu explicar d'aquest tema i del videoclip també? Bueno, un brindis por celebrar es un grito al revivir y al resurgir de las personas, ¿no? y del mundo, ¿no? Nunca como no te rindas nunca de hacer lo que te gusta o lo que te llene, ¿no? Bueno, para probar un botón, ¿no? Llevamos muchos años. Y de ahí siempre hay un brindis por celebrar por algo. Y siempre hay unas batallas que ganar y siempre hay cosas para brindar, ¿sabes? Y ese es el lema un poco de esta canción, de la resistencia de todo. El tema formarà part de Ganador, que dèieu que és el vostre millor disc. Per això sempre es diu, no? O no, l'últim disc? Sí, se sol dir. Sempre l'últim disc, el que acabes de gravar és el que més orgullós et sents, potser, o més nou, com que és nou i no estàs acostumat a sentir-ho, llavors et dona més ganes, no? Però verdaderament jo crec que és així, Es un poco pretencioso, ¿no? Decirlo, pero sí que es verdad que, igual que los anteriores discos, siempre hay un ¿y si hubiéramos hecho eso? ¿Y si hubiéramos hecho lo otro? Pero en este, tanto Alex como yo, o sea, a la hora de grabarlos, escucharlos, luego masterizados, es que nos hemos enviado mensajes de decir, hostia, tío, ¿pero qué es esto, tío? ¿Qué tenemos en las manos? A lo mejor es un poco vanidoso, ¿no? Pero es así, te lo digo de verdad, o sea, y mira que soy muy crítico yo, o sea, yo escucho mucha música, soy coleccionista de vinilos desde los 10 años, la música para mí ha sido un motor, pero sí que es verdad que este disco he dicho, hostia, ojo, que hemos creado. Bien, la verdad es que me siento orgulloso y él también. Tenim un vídeo preparat que és, ara ens ho explicareu, és una mica de making of del disc, a veure si ara el podem anar veient. Això que estem veient, expliqueu-nos una miqueta a veure què és el que és, això que veiem. Bueno, aquí estem veient l'estudi amb el que hem treballat, és l'estudi Lo Siento, que estem molt contents d'haver fet equip amb ells. Ens han creat la portada i tot el que són les portades dels nostres singles i com veieu és un treball artesanal i és un resultat increïble.
a partir de totes les lletres creades, una tipografia especial per nosaltres, i la idea de lo que és ruixar una pintura. Estem supercontents d'això. I a part que és un treball de molta qualitat, que li dona també a acompanyar el que és la música, no? Volem parlar una mica de com serà el concert del Lennons, del tema que ha de sortir, del nou tema que ha de sortir res demà, però abans, si us sembla, hem preparat un altre videoclip. És un tema de l'anterior disc, de A Punto de Estallar, és Rojo. Ho veiem. No sé si aquest tema sonarà el dia 23, dèiem, al Lennons. Hi heu estat mai al Lennons o no? Sí, pero hace muchísimo. Sí, allà punxat, allà. Sí? Sí. Creo recordar que he estado, Vosaltres coneixeu l'Hospitalet, llavors? Us heu mogut bastant per aquí, o no? Bueno, sí, el Depo. Sí, Salamandra. Sí, esos garitos ha sido bastante recorrido por mí, sí. Però hace mucho que no venía por aquí també. Doncs un dels temes que segurament, demà surt un tema del disc que es diu La línia dorada, no tenim videoclip, però sí que ara segurament el podrem escoltar de fons, és un dels senzills que sonarà al Lennons. Explica'm-nos una miqueta a veure com serà aquest concert o què és el que heu preparat. És que tots els concerts nostres tenen la mateixa base, que és passar-s'ho bé, ballar, rock and roll i... Energia pura. Sí. Tots són igual i acabem molt satisfets de cada concert i tot el públic igual. Fem una comunió amb ells i espero que aquest serà el mateix. Sí, a nosotros nos da igual que hayan 2 personas, que hayan 200, que hayan 2000. Siempre nos pasamos teta. La energia és la mateixa, no? Sí, nos pasamos teta. Sí, lo importante es levantar de la silla al muerto también, ¿sabes? Siempre vamos a tope, o sea, no nos importa tampoco la importancia de tocar en un sitio, tocar en otro. Siempre a nosotros lo que nos gusta es pasándolo bien y hacerlo pasar bien a la gente, ¿sabes? Energia pura, siempre pienso que nuestros conciertos son pura energía. Què està passant? Ara estava pensant, quan parlàvem això del Lennons i que coneixeu una miqueta també per aquí el Depo, ara ja no és el Depo. Què està passant? Vosaltres no hi és, no. Ha canviat de mans i es diu ara Sala River. Què està passant amb les sales? Perquè aquí a l'Hospitalet també, fa poquet hem tancat també una sala que teníem de música en viu. Vosaltres que us moveu més en aquests ambients, vull dir, les sales, us moveu per les sales, ¿qué está pasando? Una mica que hay tancaments. Yo siempre lo achaco a lo que hablabas tú antes, ¿no? De qué es lo que no haríamos nosotros. La música ya no es la misma. La manera de entender la música de los chavales ya no es la misma. La manera de hacer música no es la misma. La manera de consumir música ya no es la misma. Entonces las salas cierran de una manera como resistencia también a la música, al rock y a la música real, ¿no? Por eso, como ya no se consume como antes, pues entonces las salas se convierten en bares, prácticamente, porque en los conciertos va gente, pero siempre son los mismos. Yo siempre voy a conciertos, son las mismas caras, y todos de 40 para arriba, porque los chavales ya es que no tienen otro concepto de consumir, de hacer y de escuchar música, pero es normal. Todo avanza, pero a veces para mí ese avance es como un paso para atrás. A mí personalmente no me gusta, pero bueno, es inevitable que chapen salas porque ya no va tanta gente a los conciertos. Imagínate, ya para comprar una entrada tienes que ser tienes que hacer un curso en la NASA o qué, tío. O sea, el otro día me quería comprar una entrada para ver Apple Jam. Es una locura. O sea, tienes que hacer, un curso para comprarte una entrada.
Antes ibas a un sitio y ibas a Revolver, ibas a una tienda de discos y te venían la entrada, te dabas el dinero y punto. Y ahora ya no. O sea, imagínate, si eso ha cambiado, es todo un amasijo de cosas que es por eso. Yo creo que las salas cierran por eso, ¿sabes? Porque es que es muy complicado ahora mismo dedicarse a la música. Y a la vez demasiado fácil. Es que no sé si me entendéis. T'entenem, jo crec que t'entenem. Jo tengo ahí en la cabeza mi teoria, però no sé si explicar-la bien. No, sí, jo crec que sí. En tot cas, convidem a tothom a que vagi la setmana que ve al Lennons a veure-us en viu. Això, que tocareu temes del nou disc, m'imagino, d'aquest ganador que sortirà a l'abril. I després teniu la presentació, que no me n'oblidi, teniu la presentació a Razzmatazz, la presentació oficial, que serà l'11 de maig, no? Sí. Sí, allà serà... Razzmatazz 2 estaremos. Razzmatazz 2. Sí, no la hemos jugado. A ver qué tal. Pero bueno, a nosotros nos gusta jugándola siempre, ¿sabes? O sea que el Razzmatazz 2, el 11 de mayo, esperemos que sea una noche memorable para nosotros y para la gente. Y un antes y un después de We Are Mono, sobre todo, porque es un discazo, la verdad, vuelvo a repetir, va a ser la hostia. Y ahí vamos a meter escenografía también, por primera vez, o sea que una producción high level. Doncs escolta, queda apuntat abans, però al Lennons, tots, a veure's la setmana que ve a Hospitalet. Moltíssimes gràcies, nois, per haver-nos acompanyat. A vosaltres. I moltíssima sort amb tot el que ha de venir. Gràcies. Nosaltres ara fem un cop d'ull a les estrenes de cinema d'aquesta setmana i tornem. ¿Te gusta Elvis Presley? Claro. ¿A quién no? Comencem el repàs a les estrenes de cinema d'aquesta setmana amb Priscilla, un film de Sofia Coppola que ens explica la història d'Elvis Presley, però des del prisma de la dona que va compartir la vida amb ell. La pel·lícula està basada en el llibre de memòries Elvis and Me, de la mateixa Priscilla, publicades al 1985. El pelo negro y más maquillaje de ojos. No sé si me gusta. ¿Cómo que no sabes si te gusta? No es como te imaginas. El reggae es la música del pueblo. Quiero que una a la gente. Aquesta setmana també arriba a la gran pantalla una pel·lícula sobre la vida de Bob Marley. El film retrata la història de superació de l'adversitat de l'artista. El film és una celebració de la vida i la música d'una icona que va inspirar a generacions a través del missatge d'amor i unitat. Hay una guerra en marcha. No se puede separar la música del mensaje. ¿Y cuál es el mensaje? Paz. César, tengo que contarte una cosa. Me acosté con Coque-Colla. Ja acabem amb l'espanyola Buscando a Coque. Hugo Silva i Alexandra Jiménez protagonitzen aquest film sobre una parella que entra en crisi quan ella s'embolica amb l'ídol de joventut d'ell. He's the most famous Spanish singer here in Miami. Julio Iglesias. The second one. Alejandro Sanz. Joder. ¿Algo más? Ahora es normal que estés enfadado, César, pero ¿sabes qué va a quedar después del dolor? Una historia acojonante para que le cuentes a tus nietos. Després de les estrenes de cinema d'aquesta setmana és moment per seguir parlant del setè art i ho fem amb el nostre expert en cinema, l'Òscar Gómez. Què tal, com estem? Molt bé, gràcies. A veure, avui parlem de premis. El passat cap de setmana es van entregar els Goya, abans hi havíem tingut els Gaudí, tenim en perspectiva també els Oscars, per tant, és l'època ara, s'acumulen tots els premis. Tots els premis. Vas veure els Goya o no? Vaig veure una part de l'entrega de premis, sí. Al final, la Sociedad de la Nieve va ser la gran triomfadora, es va fer amb 12 de les 13 estatuetes, les 13 Goyes a les que optava. Sí, et va semblar bé o no? Sí. Només li va treure el premi a millor guió adaptat, si no m'equivoco, el Robot Dreams, de Paolo Verger. I sí que he de dir que em sembla correcte, molt bé,
però sí que n'hi ha un premi que, el de la banda sonora, tot i que és guapíssima la Societat de la Nieve, la seva música, però crec que s'hauria de valorar també una pel·lícula que va estar nominada també a millor banda sonora, com és La paradoja de Antares, que va tenir la banda sonora d'Arnaud Bataller, que és una pel·lícula que està feta per una sola persona, autoproduïda, i realment, clar, no pots competir amb una pel·lícula de 60 milions d'euros, però crec que veure una pel·lícula d'aquesta petita, aquest petit pressupost, a poder competir amb una com la Societat de la Nieve, doncs ho vaig veure bé. Que al final tots coincidíem que segurament totes el que eren les categories tècniques totes anirien per la Societat de la Nieve. Al final va haver-hi algun altre, també crec que a millor actor revelació, també, no? Crec que també se'l van dur un dels actors, i el que ens va agradar molt va ser que el premi al millor muntatge també va ser, evidentment, per aquesta pel·lícula i per Jaume Martí, que ara l'estem veient, que és d'aquí de l'Hospitalet, que de fet ens va visitar la setmana passada per explicar-nos una miqueta com havia anat. Jo sé que tu t'hagués agradat estar aquí, això ho sé, que ho havíem comentat, però vam traslladar totes les teves preguntes. No sé si vas poder seguir l'entrevista, no? Però bé, ens va explicar tot el tema del muntatge, que a tu això també t'interessa, el fet que ens explicava que va haver-hi un dia que li van arribar com a 8 hores de gravació. Va dir que era com la llau de la pel·lícula, que normalment li donaven 4 hores, però que va arribar un dia a Bayona amb 8 hores per revisionar, que no era ell l'únic muntador, sinó que tenia un equip. I és una entrevista super interessant que recomano que tirin d'internet qualsevol que li agradi el cinema, perquè fa una mena de masterclass amb la teva entrevista. Superinteressant. Doncs mira, si et sembla, podem escoltar una mica dels agraïments que va fer ell, i això és el que va dir. Sí. Pero sobre todo a la gente de Pospo de Netflix España, en especial hay un personaje por ahí con el que la gente me confunde, pero que yo estoy encantado que me confundan con él porque es de los mejores profesionales que hay en el mundo. O sea que, Víctor, esto es para ti. I nada, t'estimo molt, un petó ben gran per la meva filla i visca la MAC i visca la pagesia. Aquest Víctor al que feia referència és el seu germà, que és cap de postproducció de Netflix, que està a Madrid també, vull dir que Déu-n'hi-do la família, Déu-n'hi-do. I acabàvem aquesta reivindicació cap a la pagesia. Poc es va sentir sobre el tema de les reivindicacions a la pagesia. No, sí que es van sentir altres reivindicacions, però aquesta no. Clar, i és una cosa que t'estava comentant abans de sortir, i que crec que, no sé, hagués estat bo fer més reivindicació d'aquest tema, que és tan important per tots nosaltres, perquè si no tenim una bona pagesia contenta, no passarem fam, és a dir, no arribarà el menjar. Així que, no sé, jo crec que hem d'estar tots recolzant aquesta manifestació. Premi, doncs, merescudíssim per la Societat de la Nieve, segons la nostra opinió. Hem de dir també que Fran Menchón, amb el bus, estava nominat al curtmetratge, a millor curtmetratge documental, no va poder ser. I també hi havia un altre hospitalenc, que era Jordi Gasull, que estava també per Mòmies, però tampoc va poder ser perquè va guanyar Robot Dreams. O sigui, hi havia força presència hospitalenca. A més, Fran Menchón venia de gaudir d'haver guanyat el curtmetratge, el millor curtmetratge, perdó, i super content, i enhorabona al Fran. I volia, abans d'entrar també, comentar el Premi Internacional, el Goya Internacional a Sigourney Weaver, va ser superemotiu, i també volia recalcar el Goya honorífic, que crec que ningú està parlant del Goya honorífic d'aquest any, que és el Juan Mariné, que vaig tenir la sort de conèixer ja fa uns anys, i que em sembla que ja tocava donar-li un premi a aquest senyor que és història del cinema espanyol. Que queda fet aquest punt. Goya ja han passat, ara venen els Oscars. De fet, Bayona explicava que ja se n'anava cap a Los Angeles, ja ha penjat alguna fotografia, de fet, amb Spielberg, perquè ja li comença la promoció allà, perquè els Goya són ja a principis del mes de març, i tu avui, en contra del que fas habitualment, que és de no mullar-te a l'hora de fer porres, avui has decidit fer una porra de cara als Oscars, no? Sí, a més, jo que normalment no tinc molts enemics, avui potser és el dia
de fer-me tots els enemics de cop i volta, perquè bueno, jo tinc com una mena de teoria de que els Oscars és com Eurovision, que quan sortia l'Uribarri aquest, i abans de que els països fessin la seva votació ja estava adivinant la votació de cada país, no? I a mi m'ha passat a vegades que dic, doncs, sense veure les pel·lícules, crec que serà aquesta la que guanyarà aquest premi, aquest i aquest. Va, doncs ara et posarem a prova, a veure si encertes o no. Comencem, tenim les diferents categories principals, comencem, si et sembla, pel millor actor. Vinga. A veure, endavant, tira, a veure quina doncs mira, aposta. Per millor actor tenim diferents perfils, tenim el Bradley, mira, aquí els tenim, el Bradley Cooper, que té una caracterització molt bèstia, no sembla ell, tenim el Colman Domingo, tenim el Paul Giamatti, que ja és, diguéssim, també un clàssic, tenim el Jeffrey Wright i tenim a Cillian Murphy. Jo crec, per tot el bagatge que n'hi ha i tot el que s'està parlant, és a dir, crec que el Bradley Cooper tindria molts punts per la seva caracterització, crec que el Paul Giamatti també per la seva trajectòria, però crec que aquest any se'l porta el Cillian Murphy per Oppenheimer, i et dic per què. No és perquè sigui millor ni pitjor, és a dir, és que totes aquestes interpretacions em semblen brutals, no? Però una miqueta és una pel·lícula molt cara i crec que s'ha d'amortitzar i no sé, em dóna que guanyarà el Cillian Murphy. Tu també, a mi també em dóna que serà Cillian Murphy, si no la segona aposta jo t'anava a dir Bradley Cooper, potser també per la caracterització també, no?, que li han hagut de fer a la pel·lícula. Ara aquí, mira, aquí el veiem. Però jo crec que serà l'opció més aviat del que tu dius, la de Cillian Murphy per Oppenheimer. Però estàs d'acord amb mi que serà per motius econòmics o creus... No, o sigui, sí, però també crec que fa una gran interpretació, no, la pel·lícula? Sí, jo també, tots. És a dir, tots són grandíssims actors, però, clar, és que és tan subjectiu a vegades. Sí. Va, saltem a millor actriu. A veure, qui tenim aquí? Vale, millor actriu tenim diferents perfils, com la Annette Bening, que és una actriu ja amb una carrera superconsolidada, tenim a Lily Gladstone, que és aquesta noia que fa d'Índia Asesinos de la Luna, tenim a la Sandra Hüller per Anatomia d'una caïda, que és una pel·lícula que crec que donarà també bastant de parlar, a la Carey Mulligan per Maestro i la Emma Stone per Pobres criatures. Tot i que potser Annette Bening seria el perfil que jo li donaria el premi, però crec que per recorregut se l'emportarà la Emma Stone. Val. Bé, jo també, aquí estic com tu, jo també potser li hagués donat a Annette Bening per Niat, perquè el paper realment està molt bé, però sí que Emma Stone, crec que ja s'ha endut algun premi per aquest paper, no? No sé si va dir els Globus d'Or, no sé, ara no hi caic, però jo diria que sí, que segurament serà ella. Jo sé que s'ha portat a tot el que es presenta. Sí, per això. Se l'emporta. Va, anem a la següent categoria, millor director. Aquí ho tinc complicat també, tenim la Justin Triet d'Anatomia d'una caïda, l'Scorsese, el Christopher Nolan, el Lanthimos i el Jonathan Glazer, no? Jo crec que aquí qualsevol, és que són directors increïbles tots cinc. Martin Scorsese, per la seva edat i el seu reconeixement, podria ser, no? El Yorgos Lanthimos, per la seva peculiaritat, podria ser. El Jonathan Glazer, que ha fet una feina increïble, podria ser, però crec que se l'emportarà la Justine Triet, d'Anatomia d'una caïda. No puc dir res perquè no l'he vista. No puc opinar realment si jo... Martin Scorsese, la veritat és que jo també el veia, és el que tu dius, potser ja també per trajectòria, també, no? Sí, però jo crec que volen... És a dir, no estem... Jo des d'aquí no vull jutjar qui és millor o pitjor, sinó el per què. I crec que volen transmetre un missatge feminista, un missatge positiu per la dona, i per això crec que guanyarà aquesta directora. I no vull dir que no sigui una bona directora, és increïble, i la resta també, però em sembla que el que és l'acadèmia va per aquests camins i voto per la Justine. Vale. Vinga, millor pel·lícula. A veure, aquí hi ha moltes pel·lícules, eh? Sí, tenim 10 pel·lícules, a veure si tenim... Mira, en aquest requadre podem veure totes les nominades i aquí jo ho tinc bastant clar, no sé si
Et vols mullar tu primera? No, sí, jo et diria, però també pel que estàvem dient abans al principi, Oppenheimer seria la que tindria tots els números, no? Jo també aposto per Oppenheimer i per això, és a dir, però tenim pel·lis boníssimes, no? Com, jo què sé, Vides passades o Pobres criatures o La zona d'interès. És a dir, és que totes són grans pel·lícules. Però crec que aquesta és la que apostarà econòmicament. Va, tenim temps per parlar de la millor pel·lícula internacional, que aquí és on hi competeix la Sociedad de la Nieve, al costat d'altres pel·lis com La zona d'interès, Perfect Days, Yo Capitán i Sala de Profesores. A veure. Jo aquí, al meu cor, clar, què em diu? Em diu La Sociedad de la Nieve, no? Que Bayona, i hem tingut el Jaume, és a dir, tiro per aquesta. Però, si no tires pel cor, què és el que dius? Si no tiro pel cor, dic La zona d'interès. Vale. Perquè és una pel·lícula que té un missatge que també crec que és el que vol transmetre l'Acadèmia. I si no és La Sociedad de la Nieve, diria la zona d'interès. Però avui desitjo que sigui la del Bayona. Nosaltres també. Esperem que Bayona triomfi als Oscars el mes de març. Queda apuntat, tot queda apuntat, queda gravat. El proper dia que vinguis, d'aquí un mes aproximadament, ja sabrem qui s'ha endut als Oscars i per tant doncs, podrem fer una mica de comparació. A veure si encertes el 80% o no. Va, Òscar, moltes gràcies, com sempre, i ens veiem això, pels Oscars. Perfecte, gràcies. Que vagi molt bé. Nosaltres ens acomiadem i ho fem avui amb Never Be Lonely, un tema de Jack Jones que s'uneix a l'alemany Zoe Wiss i amb Pikachu. Amb tots ells marxem. Fins dijous vinent, que vagi bé.